Tu agafaràs l'espasa que no porti botó i d'un toc precís penjaràs el teu pare. Així ho faré. I amb el mateix propòsit untaré amb verí la punta de l'espasa i el primer frec el matarà. Meditem-ho bé. Des de cançons antigues, com si desconegués el perill que corria o com si fos un ésser nascut i aclimatat en aquell element. Però aviat, la roba feixuga de tant beure ha fet callar les melodies i s'ha endut la pobra noia cap a una mort fangosa. Tinc paraules de foc que aixecarien flames si no les ofegués el plor. Perdoneu-me, senyor, jo us vaig ofendre. Però sou un cavaller i em sabreu perdonar. Ningú d'aquí no ignora, i vos també deveu saber-ho, que pateix un greu trastorn. I si he provocat brollerament els vostres sentiments, el vostre honor i el vostre greuge. Declaro que ho va fer la bogeria. Admeto les disculpes pel que fa als sentiments. Pel que fa a l'honor, em reservo el perdó fins que no senti el veredicte que restitueix el meu bon nom. Indiscutible. Ataca amb més vigor, perquè si no em pensaré que t'estàs burlant de mi. Això dieu. Sagnin tots dos! Altesa, com esteu? Com estàs, Laertes? Com la perdiu caçada a la trampa. És la mort que mereixo per la meva traïció. Què té la reina? Quan ha vist la sang s'ha desmaiat. No. No. El vi. Oh, estimat Hamlet. El vi. Estic enverinada. Oh, infàmia! Tanqueu les portes! Traïció! Busqueu-la! Hamlet! És aquí! Hamlet està esperit de mort! Ja no puc més! El
El rei és el culpable!